l'accés a l'Ossiri, aquest ritual que ens ve dels temps prehistòrics, abans que es volen visitar, i que tothom a casa seva tenia grans pèl·les per encendre per fer llum per la vida. Doncs anem, perquè no plogui, farem sobre això, perquè en el món s'acabin les injustícies, per si no es queden. Les discussions i els mals negocis entre homes i dones ens desapareixin, que és mal, com? Perquè els que avui no poden estar aquí, per qüestions, diguéssim, polítiques, es puguin solucionar i puguem celebrar que és la festa, i ho bé, ja puguem tota la festa, molt, i que no poden. Un ciri que, com dèiem, dins de l'interior de l'Ajuntament, en aquest pastís, en aquest atri de l'Ajuntament, i que evidentment costa perquè, doncs, home, és... Tenim el Siri que ens protegirà, com dèiem. Amb música dels ministrils i participaran els parts, el grec, els grans... Home, que aquí s'ha remuntat cap a l'altre. Després, anem a ball. Thank you.
M'he preparat un escrit al mòbil i vamos a ello, no? Primer de tot, dir que em sento molt honorat que s'hagi pensat en mi com una persona capaç de fer aquest pregó i no cagar-la. Intentaré no decebre-us, tot i que sóc un orador mediocre, per no dir que sóc molt dolent. I si almenys, per exemple, fos cantat o rapejant, crec que em podria defensar millor, però diguem que el d'escriure no és el meu, però ho intentarem tot i així. Mai he cregut a les banderes, ni a les fronteres.
que... Li han posat arracades, des d'aquí no ho veig. Gràcies pels teus viatges a respirar.